Seguint la tradició catalana, aquesta caixa de núvia es daurà i sobretot es policromà. La tasca fou encarregada al taller que dirigia Perot Gascó, i el resultat fou un dels exemplars més remarcables de la història del moble català d'aquest període. Tot i que es desconeix la seva procedència i els seus comitents, se sap que els esposos que encarregaren la caixa es deien Anna i Onofre, ja que a la cara interna de la tapa hi ha dos plafons pintats amb aquests sants. A més, el matrimoni també fou retratat, de bust, en la cara interior de la portella del frontis. En destaca el nuvi, vestit a la moresca, amb turbant i un bigoti frondós. La decoració d'aquest moble, que servia per guardar roba i altres objectes domèstics, es completa amb escuts heràldics dels llinatges del futur matrimoni, pintats en els plafons externs del frontis i en els laterals.